de la crisi i fan diferents comentaris que almenys no són graciosos de fet, però tenen una mica de què pensar. Surt la Elena Salgado, que és la nova ministra d'Economia, i diu: peor de lo esperado, pero habrá una inflexión el próximo trimestre. Això hi ha uns quants trimestres que ho estem sentint. Surt el Totxo, que és el nou secretari general de comissions, que entre altres coses va ser el que va vendre l'agenda Sintel, i diu una cosa tan curiosa, sent el líder d'un sindicat, com diu: lo más preocupante es haber alcanzado la cifra antes de verano. O sigui que si l'haguéssim arribat a l'estiu, potser no seria tan preocupant, no? I finalment, el de Foment del Treball, que és la patronal, el Joan Rossell, diu: hace falta facilitar la entrada y la salida del mercado laboral. És a dir, la coneguda flexiseguridad, és a dir, tot el que estan proposant la patronal al govern per solucionar la crisi, que en realitat és el mateix que abans, però encara amb més força. Bueno, llavors, podem parlar una mica després d'aquests personatges, de què està fent el govern, què està fent els sindicats, sindicats majoritaris. Bueno, jo no sé si tenim la mateixa sensació, però la crisi en realitat no fa tant que ha començat i a vegades jo ara mateix tinc la sensació que ja fa molt que estem en crisi. Va començar una mica a l'estiu amb l'esclat de la bombolla immobiliària, la bombolla financera, és quan els mitjans van començar a parlar de tots els productes financers, van parlar dels hedge funds, van parlar de l'efecte ninja, etc., coses que fins ara no en parlaven i que, a part dels efectes que ha tingut, té un cert interès en el sentit que aquesta crisi va aconseguir el que ja des de llavors ja parlàvem de la deslegitimació del sistema. És a dir, una mica va mostrar la cara dura del sistema, va trencar una mica amb el mite que el sistema proporciona un creixement continu i continuat i una riquesa per tothom, desigual, però una creació de riquesa contínua, etc. I va mostrar la bogeria del sistema. Més tard, no gaire més tard, immediatament a la tardor ja vam començar a veure, almenys aquí i a tot el món, els efectes més durs, que va ser l'atur, bàsicament, la falta de liquiditat, la baixada de vendes, etc., va començar a provocar acomiadaments massius, acomiadaments a vegades no tan massius, sinó a comptagotes, perquè estem parlant, per exemple, del sector de l'automòbil, la part més visible van ser els expedients de regulació d'ocupació, però evidentment hi ha tot un altre sector, per la construcció, etc., molta gent que ja directament no tenia contractes, amb molts altres sectors que no estaven acomiadats directament. Sembla que 600.000 dels actuals aturats ho són per finalització de contracte, que una mica mostra la precarietat laboral d'on veníem, i una mica com aquesta crisi, una mica amb el que deia la Rosa, el fet que els està sortint molt barata aquesta crisi, o sigui, el fet que els retalls que estan fent els estan sortint molt barats, però no perquè sí, sinó perquè s'han preparat durant molt de temps per a aquesta situació. I finalment, el tema de l'atur moldeja una mica la situació econòmica i afecta a tota una sèrie d'altres condicions. Tenim un cas clau com és el de SEAT, però també com s'ha portat, però hi ha moltes altres empreses, Sony, etc., diferents empreses que han acceptat congelacions salarials per evitar expedients de regulació, per evitar acomiadaments. L'atur que condiciona moltes coses, condiciona, per exemple, qüestions com el tema del racisme, un racisme que sembla ser, de tota la pinta, que hi haurà un racisme creixent, com el tema de la competència entre treballadors, que sempre ha existit, que ja existia, però ara cada cop serà més forta. Fa poc comentava una gent de l'Assemblea d'Aturats de Granada que demanaven feina a la universitat, demanaven una bossa de treball pròpia, etc. I com el fet de demanar això als treballadors mateixos de la universitat, inclús d'alguns sindicats, van entrar en competència, que se'n poden treure el treball, etc. Aquestes situacions cada cop s'aniran agreujant. Llavors, una mica entendre com el tema de l'atur ens afecta a tots i no només als treballadors de l'atur. Tot això ha fet també una mica que la crisi sigui el tema estrella. És el tema estrella als mitjans, estem veient com molts productes que no tenen res a veure amb el tema, però estan venent els seus productes amb el nom de crisi, que s'ha convertit ja com una marca, i també amb el fet que els moviments socials, l'esquerra alternativa, tota la gent que intenta moure's per frenar els atacs del sistema, per intentar donar un canvi social,
el tema de la crisi ha passat a ser central, ha passat a ser una prioritat perquè, a diferència d'altres temes, la gent està en boca de la gent dia a dia i ens afecta directament, però a més és un tema de conversa i és un tema de politització. Evidentment, qualsevol moment de la crisi estem parlant de lluitar contra els efectes de la crisi, però també una mica estaria bé parlar de les causes de la crisi perquè també és una qüestió bastant política. Des d'un bon inici ens estàvem parlant que la culpa era de l'especulació financera, la culpa era de la falta de regulació. Amb això hem aconseguit una cosa bona, és que la gent té molt clar que la culpa és dels bancs, o la frase aquesta que la crisi la paguen els rics, però sí que és veritat que hem d'entendre que les raons són les raons més sistèmiques i són les raons que venen de com funciona el capitalisme, com funciona el sistema en què vivim. Hi ha com dues característiques bàsiques que podem parlar sobre el que és el capitalisme, que són competència i explotació. Una caracteritza horitzontal, una altra vertical. El tema de la competència ens porta a una falta de planificació. Una falta de planificació que és curiós perquè, evidentment, ells planifiquen dintre de les seves empreses, dintre de les multinacionals, a nivell estatal, etc., a nivell de blocs capitalistes, planifiquen, però a la vegada hi ha una competència ferotge entre ells. Això fa que ens porti que la falta d'informació sobre les necessitats reals de la gent o la capacitat productiva ens porti a situacions com la crisi de superproducció que tenim en determinats sectors. L'altre és el tema que deia de l'explotació, la diferència social. Aquí també té a veure amb el que ens quant dels companys, de com a partir de la crisi del 73, la crisi del petroli, va portar un canvi de model econòmic, com el fet de l'estratègia neoliberal, que bàsicament es basava, per una banda, desregularitzar el sistema en general perquè els països rics, les grans empreses dels països rics poguessin entrar i poguessin explotar d'una forma lliure els països pobres i per altra banda desregularitzar el que seria el mercat de treball, el que serien els serveis públics, etc., ampliar mercats, inclús en els països rics, països pobres també. El que ha fet que el repartiment del pastís cada cop sigui més desigual, ja ho era abans evidentment, però cada cop sigui més desigual, on els beneficis creixen, el nivell adquisitiu baixa, i això ha fet una contradicció en el fet que si ara mateix tenim un problema de baixada de vendes, un problema de falta de consum, precisament és provocat per això, el fet que la majoria de demanda l'hem d'absorbir els treballadors, que és la gran majoria de la població, el fet de la pressió constant per baixar el nivell adquisitiu, per baixar el consum, etc., provoca que això en principi no es podria sostenir. Com ho han intentat sostenir? Doncs a través del que comentava el company molt millor que jo, el tema del crèdit. Com han fet que suportar aquest sistema a través d'inflar una bombolla del crèdit que s'ha anat inflant cada cop més, que a més no només afecta els treballadors, hipotecant-se amb cases, amb cotxes, etc., impulsant un model de consum insostenible, sinó que també afecta les empreses i inclús no només endeutant-se, sinó també amb un model productiu, amb el fet que moltes empreses, totes, evidentment les empreses ja cada cop més grans, sempre reserven una part per invertir en productes financers, fins a arribar al punt en què s'inverteix més en productes financers que no pas en economia productiva. I això és una mica aquesta inflada que ha provocat la crisi de l'estiu, que ha acabat provocant, o més que res mostrant, el problema real que tenia el sistema. Llavors, una mica això entronca amb també la xerrada d'ahir, que parlava de Marx i de l'anàlisi del sistema, etc. I ell deia, per exemple, la idea aquesta que les crisis són cicles en el sistema, per exemple, per aquesta raó, i cada cop seran més grans o seran més de llarga durada. És una mica entronca amb la idea aquesta de la baixa tendencial de la taxa de beneficis. Això, a vegades quan es diu, sembla, hosti, com pot ser això, si cada cop tenen més beneficis? Clar, evidentment, no és una contradicció, la taxa de beneficis és simplement la quantitat d'inversió que ha de fer un capitalista per aconseguir els mateixos beneficis. Llavors, això una mica entronca amb la idea aquesta de l'explotació. Si precisament els beneficis es treuen, a l'origen dels beneficis està en l'explotació del treballador, quan les empreses competeixen entre si, tenen diferents formes d'aconseguir beneficis. Una és ampliar mercats, vendre més, hi ha moments en què ho poden fer, hi ha moments en què no ho poden fer, i l'altre seria reduir costos. L'altre seria reduir costos. Reduir costos pot ser també de moltes maneres, pot ser simplement reduir costos
salarials, pot ser referent plantilla,